Les plantes tenen dos períodes anuals molt marcats, el repòs hivernal i el període d'activitat. A l'època del repòs hivernal, les plantes caducifòlies es desprenen de les fulles i no es produeix activitat vegetativa o ho fa a un ritme molt lent. Un cop arriba la primavera, amb la pujada de les temperatures, s'inicia el període d'activitat. Durant aquest temps, l'arbre realitza tots els processos fisiològics, cosa que es tradueix en el desenvolupament de brots i branques, així com l'engreix de branques, troncs i el sorgiment de flors i fruits. El primer signe que ens indica que s'inicia l'activitat vegetativa el podem veure quan les gemmes s'unflen. Lentament van apareixent les parts de la futura flor, els sèpals i els pètals. A la majoria de les plantes, les gemmes florals apareixen abans que les vegetatives, les que acaben sent fulles o branques. Aquest procés s'anomena desbarrament. La gemma s'anirà transformant fins a ser una flor que evolucionarà fins a convertir-se en un fruit. Amb l'arribada de la flor, es produeix el fenomen de la pol·linització, que es pot fer per acció de l'aire o per insectes. Hi ha varietats de difícil pol·linització, motiu pel qual se les ajuda amb la col·locació d'eixams d'abelles durant les setmanes de floració. La pol·linització és el trasllat del gra de pol·len des dels estams fins a l'estigma del pistil. Aleshores es produeix l'adhesió del pol·len a l'estigma, la germinació del pol·len i el creixement del tub pol·línic. Aquesta baixa a l'interior dels teixits de l'estil fins a arribar a un òvul. Aleshores, es produeix la fecundació. Com a resultat de la fecundació, a cada òvul es forma un zigot, que comença a multiplicar-se i a créixer i es converteix en un embrió. En aquest moment, cada rudiment de llavor fecundat s'ha transformat en una llavor. Mentre les llavors es formen al pistil, aquest es transforma. El fruit és l'ovari desenvolupat que conté la llavor o les llavors formades. Després de la pol·linització de la flor, els òvuls esdevenen llavors i tot l'ovari es modifica profundament, es fa carnós, s'endureix o canvia de forma. Moltes vegades afecta altres estructures de la flor. Aleshores comença el procés de creixement de la fruita, que pot tenir diferents durades depenent de la varietat. La temporada de recollida s'inicia normalment, i segons la varietat, al mes de juny i s'allarga fins al setembre. Hi ha varietats que tenen un procés lent de maduració i la collita es realitza al final d'estiu. La fruita es cull de manera manual. Primer es recull amb galledes i després es traspassa als palots, que són transportats fins a la central, on després d'un període a grans càmeres frigorífiques es procedeix a rentar-la, seleccionar-la i envasar-la segons el seu volum. Durant el procés d'embalatge es realitzen anàlisis de les seves característiques, nivell de sucre, acidesa. Un cop classificada, la fruita s'emmagatzema a l'espera de ser transportada en camions frigorífics fins al lloc de destí. Segons el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat, hi ha aproximadament 1.246 varietats de préssec, nectarina, paraguaià i platerina, en diferents mesos i setmanes de floració, formes, colors de pell i polpa. Cada varietat té drets d'autor que el pagès ha de pagar per poder cultivar i comercialitzar, els anomenats royalties. El préssec, Prunus persica, és una fruita de mida gran amb una epidermis prima,
un mesocarpi carnós i un endocarpi 2 que conté una única i gran llavor. El calibre varia segons la varietat, des de 55 a 65 mil·límetres fins als 75 o 85. La pell pot ser fina, com la nectarina, o vellutada, com el préssec. La polpa presenta moltes variacions, des del groc al blanc, i en alguns casos amb vetes de color vermell al voltant del pinyol o a tot el fruit. La forma també és molt variable, des de l'ovalada fins a l'esfèrica, passant per la platada i la plana. Depèn de la maduració de cada varietat, el moment de la recol·lecció pot variar des de final de maig i les darreres varietats poden acabar a mitjan setembre. Dintre de les diferents classes, les més comunes són la Ruby Ridge i la Ridge Lady, entre d'altres. I dintre de la nectarina de carn groga cal destacar Big Top per la seva coloració i el baix contingut d'àcids. Tot i ser externament molt diferents, les diverses varietats comparteixen pràcticament les mateixes qualitats nutritives. Encara que són fruites dolces, no aporten una gran quantitat de sucre. Enforteixen el sistema immunitari i proporcionen defenses davant els radicals lliures, reforcen el teixit cognitiu, els vasos sanguinis i el sistema cardiovascular, acceleren el trànsit intestinal, milloren l'estrenyiment, afavoreixen l'eliminació de líquids i ajuden a perdre pes. A nivell de nutrients, bàsicament és aportació de vitamines, que és el més important, perquè són vitamines naturals i que les necessitem. Sí que portaran altres nutrients, però, per exemple, no porten greixos, per tant, la part per engreixar, al no portar-ne ni ens interessa perquè no porten moltes calories, porten en total unes 50 calories als 100 grams, per tant és molt poc, porten algunes sals orgàniques, porten potassi, i el potassi és bo per la gent que té hipertensió perquè fa que puguin anar, que perdin aigua de l'organisme. Per tant, en aquest sentit és interessant. La fibra. Bàsicament la fibra és l'única substància dels aliments que no som incapaços de digerir, però precisament per aquesta causa és recomanable, perquè ens ajuda a combatre el restrenyiment. Al no poder digerir la fibra, quan la fibra arriba al budell, el budell no la pot assimilar, per tant el que vol és que passi. Al demanar que passi, s'emporta part dels altres aliments i s'emporta restes i fa que el fet de poder anar al lavabo sigui molt més fàcil i senzill. D'altra banda, l'alt contingut en niacina, vitamina B3 del préssec, juntament amb el magnesi, el seleni i el zinc, millora l'estat d'ànim i allibera la intranquil·litat i els nervis. Per cada 100 grams de préssec en trobem 9 d'hidrats de carboni, 1,4 de fibra, 140 mil·ligrams de potassi, 9 mil·ligrams de magnesi, 3 micrograms de iode, 8 micrograms de vitamina C, 17 micrograms de vitamina A i 37 quilocalories d'energia. Els presseguers i el nectariner poden patir alguns efectes contraproduents, com ara patir malalties i plagues. Les malalties més comunes són l'arrufat, que té com a símptoma més rellevant el cargolament de les fulles i acaba amb la pèrdua del fruit. L'oïdis endrosa, amb la qual les fulles queden molt estretes, i el rovell, amb taques marronoses que provoquen la caiguda de les fulles, quan a les plagues, les més comunes són l'aranya roja i el pugó verd. A Aitona es cultiven principalment el préssec groc, el préssec vermell, la nectarina groga, la nectarina blanca, el paraguaià i la platerina. El tipus de sòl i microclima, gràcies al riu i els canals, permeten les condicions òptimes per plantar aquests arbres que donaran una fruita de pinyol d'una extraordinària qualitat. També es cultiven la cirera i l'albercoc, que són els primers fruits que es recol·lecten i permeten allargar la temporada. L'olor, el gust, la textura del préssec i les seves diferents varietats ens acompanyen des del primer cop que l'hem tastat a la infantesa i ens obliguen cada estiu a reviure l'experiència de menjar-lo.